El xiulet final va confirmar l'empat a 0 entre el Vic i el Sant Mauro en l'última jornada de Lliga Elite i, com la setmana anterior, va tornar a ser moment de celebració, repartiment de samarretes i gaudir del títol, ara sí, com a campions de Lliga. El partit va tenir poques ocasions, tot i que Agustín Mora va fer alguna intervenció de mèrit. Per part del Vic no va haver-hi cap oportunitat clara per obrir el marcador en el primer temps, però amb una defensa ben organitzada també es va evitar ocasions dels visitants. A la segona meitat, amb els canvis, el Vic va millorar i va ser aleshores quan el porter Caleb del Sant Mauro va haver de salvar els seus d'encaixar algun gol, especialment després d'algunes accions a l'esquena de la defensa dels de Santa Margarida de Montbui. Volíem guanyar aquí davant de l'afició perquè portem molts mesos treballant per guanyar cada partit i perquè la Lliga ho demanava guanyar, i així ha sigut, però un empat ens dona el campionat i també estem molt contents. Ha sigut un any espectacular també en el futbol base i la cirereta ha sigut la temporada del primer equip també. S'ha de celebrar i tant com es pugui i després doncs ja suposo que el club prendrà les decisions que cregui oportunes, però ara mateix s'ha de celebrar i descansar. Al final, celebració del Vic per segona setmana consecutiva, confirmant el campionat de la Lliga Elite i també celebració del Sant Mauro, que va assegurar la permanència amb el suspens de conèixer altres resultats de la jornada. La Unió Esportiva Vic tanca així una temporada extraordinària i posa ja la mirada en la tercera federació.